Esta és la meua veu. Potser ja la coneixies. Com és la teua? Acaba d'utilitzar dos possessius. Els possessius són molt necessaris per a expressar-te correctament en valencià. Practica este vídeo fins al final i descobriràs com eres capaç de formar oracions. Escolta i repeteix en veu alta intentant imitar-me. Les primeres 8 frases són totes en primera persona. Tots són coses meues. Tots són possessions meues. Anem. Només escolta i tracta d'imitar-me. Faré una pausa per a que pugues repetir. Aprendre valencià és la meua il·lusió. Aprendre valencià és la meua il·lusió. El meu esforç tindrà recompensa. El meu esforç tindrà recompensa. Eixes ulleres són meues. Eixes ulleres són meues. La meua constància me fa millorar. La meua constància me fa millorar. Eixa és la meua. Eixa és la meua. Els meus germans són majors. Els meus germans són majors. Les meues claus estan en casa. Les meues claus estan en casa. Aquests guants no són meus. Aquests guants no són meus. Recorda repetir en veu alta. Serveix de poc només escoltar-me. Sé que per a tu és important entendre les oracions i l'estructura gramatical, però això també ho pots fer. Recorda que pots parar el vídeo i tirar-lo enrere. Ara, el més important és que repetisques en veu alta. Entrena la teua llengua i els altres músculs de la teua boca. Vinga, seguim amb oracions que expressen possessions d'altres persones. Ha vingut la teua germana? Ha vingut la teua germana? El seu cotxe és elèctric. El seu cotxe és elèctric. M'encanta la teua jaqueta. M'encanta la teua jaqueta.
Quina casa és la seua? Quina casa és la seua? Els teus amics són genials. Els teus amics són genials. M'agraden les teues ulleres. M'agraden les teues ulleres. Perfecte. Seguim amb oracions que expressen possessions de més d'un posseïdor, coses que pertanyen a diverses persones. Els nostres pares no estan. Els nostres pares no estan. On estan els vostres amics? On estan els vostres amics? El nostre somni és anar a la lluna. El nostre somni és anar a la lluna. La seua penya és la millor. La seua penya és la millor. Quin és el vostre equip? Quin és el vostre equip? La nostra il·lusió és aprendre valencià. La nostra il·lusió és aprendre valencià. Avui és el seu dia. Serà una boda fantàstica. Avui és el seu dia. Serà una boda fantàstica. Per últim, anem a practicar oracions més llargues. Oracions que tenen dos possessius. Continua repetint en veu alta. Notaràs com millora la teua confiança. La nostra il·lusió és anar a la vostra casa. La nostra il·lusió és anar a la vostra casa. La vostra filla és amiga del nostre fill. La vostra filla és amiga del nostre fill. La nostra il·lusió és aprendre la vostra llengua.
La nostra il·lusió és aprendre la vostra llengua. Admire la vostra constància per a aprendre el nostre idioma. Admire la vostra constància per a aprendre el nostre idioma. La teua pronunciació és millor que la meua. La teua pronunciació és millor que la meua. El meu cosí i la teua germana estan eixint junts. El meu cosí i la teua germana estan eixint junts. T'has deixat la teua jaqueta al meu cotxe. T'has deixat la teua jaqueta al meu cotxe. En el seu aniversari vaig menjar un dels meus plats preferits. En el seu aniversari vaig menjar un dels meus plats preferits. Seguiu així amb el vostre esforç. Teniu la meua admiració. Seguiu així amb el vostre esforç. Teniu la meua admiració. Genial! Si has arribat fins ací, has après 30 oracions útils per al teu dia a dia. Les necessitaràs quan parles en valencià. Repeteix-les en uns dies i guanyaràs pronunciació i seguretat. Segueix així.